El senyor Lamov ja ha arribat. Demana que el rebi. Sí, digue-li que passi. El senyor Lamov. Mareta meva, d'això se'n diu una sorpresa. Com esteu, amiga meu? Molt bé. I vos com us trobeu? Bé, perfectament, àngel meu. Gràcies a les vostres pregàries i altres coses semblants. Seieu, si us plau. No, us ho prego. És molt mal fet això d'oblidar els veïns d'aquesta manera. Però i ara, veniu mudat? Que això és una visita oficial. Sí, sí, mudat, empolainat i etcètera, etcètera. Que potser heu d'anar a alguna altra banda, tresor meu. No, només he vingut a casa vostra. Alexandra i Estefan Estefanovich. Doncs per què veniu mudat? Creieu que era necessari? És que veureu. Vinc a demanar-vos una cosa. Més d'una vegada tinc l'honor d'incorporar-vos algun servei i... com us ho diré, perdó? Estic una mica nerviós. Em podeu donar un pas d'aigua? Deixa, deixa! Acosta-li un got d'aigua, Lomov. Aquest de pil de diners. No t'agrada ni un clau. I es pot saber de què es tracta, minyonet? Veureu, Alexandra, vull dir Estefan, Estefanovich, mireu si n'estic de nerviós. Volia demanar-vos una cosa i... com us ho diré? Només vosaltres em podeu ajudar, tot i que no m'ho mereixi. Ah, doncs no ho aneu buscar tan lluny. Però, clar, què voleu?
Oh, oh! Estic molt contenta i molt honrada i altres coses semblants. Heus aquí precisament allò que esperava de vos. I altres coses semblants. Sí, ja ho sabíeu que aquest sempre havia estat el meu constant desig angelet meu. Jo sempre us he estimat com el meu propi fill. Que Déu us concedeixi tots dos amor, felicitat, concòrdia i etcètera. Sempre ho he desitjat. Però què fem aquí plantats com estaquirots? Oh, m'heu deixat esborneiada de tanta alegria. Ben esborneiada. No sé com agrair-vos. Anem, anem a buscar el nostre Natatxa. Alexandra, Alexandra, vos creieu que la vostra filla consentirà? Un galant xicot, en el més bon sentit de la paraula. I us diria que no? Ai, estic segura, i em faria una juguesca, que la teniu enamorada com una beneita. I altres coses semblants. Un moment, només ho puc dir. Oh, quin fred. Tremol com si m'anés a examinar. Però en el meu cas, el principal és decidir-se. Si un s'hi pensa massa, si fa cas del parer dels altres, si espera l'ideal o el veritable amor, un no es casa mai. Natàlia Estefanova és una bona mestressa de casa. No és lletja, és instruïda. Va, què més puc desitjar? Ara, de nerviós sí que ho estic, eh? I veus? Ja el primer s'ha de xiular les ovelles. Jo no puc deixar de casar-me. En primer lloc, ja tinc 40 anys. És una edat crítica, segons diuen. Segonament, necessito una vida ordenada, regular. Pateixo del cor. A vegades tinc palpitacions. Sovint, el mal geni se m'endú. I els nervis em dominen. Veus? Què sóc? Els llavis ens entremolen, la papella dreta sembla que em tiri, avui no serà res. Calma. Calma, que segur que no serà res. Però allò que em passa quan em fico al llit, allò sí que és terrible. Així que m'acotxo i em començo a endormiscar, alguna cosa se'm desprèn del cantó esquerre. Com una molleta que es trenqués. Tic! I el cop em repercuteix a l'espatlla i al cap. Salto del llit com un foll i dono unes voltes per la cambra. I d'amagat, sí, sí, com d'amagat a mi mateix, em torno a ficar al llit. Però així que em comença a endormiscar, una altra vegada al cantó esquerre. Tic! I així com mig, de mitja dotzena de vegades, em penso que hauré d'anar a veure el metge. Bon dia, Natàlia Estefanova. Perdoneu que vagi tant d'estar per casa. És que estàvem triant uns pèsols per fer-los assecar. I com és que feia tant de temps que no us veiem per aquí? Seguim, sisplau. Gràcies. Voleu prendre alguna cosa? No, gràcies. Ja he drenat a casa. Yeah. Avui fa un dia magnífic. I en canvi, quina manera de ploure. Oh. Vam tenir tot el sant dia, jo no hagués sota el porxo. Mm. I què? Ja heu segat el pet? Jo em vaig malfiar del temps i en un dia just vaig fer segar tota la prada gran. Però... potser tornen a venir les pluges i et pot podrir tota la serrada. Mm. Ai, ara! On anem tan malgrat? Oh, com és que... ai, ja m'ho penso. Aneu avall del castell. Oh, no?
digueu-me la veritat. Per què no te n'empoleïna? És que veureu, Natàlia. M'agradaria que m'escoltéssiu un moment. I tinc por que us renutgeu i tot. Però, oh, quina calor que fa aquí. Oi, digueu, digueu. Què us passa? Veureu, us ho diré en quatre paraules. Ja sabeu que he volgut a Natàlia. De fa temps, quan jo era un infant, sempre he tingut l'honor de conèixer la vostra família. La meva tia i el seu marit, el Celcia. I com sabeu, em van deixar unes terres. Sempre havien tingut en gran estimació el vostre pare i la vostra mare. Les famílies Subukov i Lomov sempre han estat a les millors consideracions. Podríem dir que més que amigues, són famílies i tot. Tal com sabeu, la meva terra, tot en la vostra. Recordeu, per exemple, els meus pradells del boi, que termenegen amb el vostre bosquet de dolç. Perdona, que us interrompi. Però dir els meus pradells del boi. És que són vostres? Meus, senyoreta. Oh, aquesta sí que és bona. Els pradells del boi són nostres i no pas vostres. Em penso que esteu un petit error. Ben volgut, Natàlia. Són meus. No en volia saber una altra. I com és que són vostres? I com és? Jo parlo ben entès dels pradells del boi. Aquells que s'endinsen en forma de triangle entre la Garriga Cremada i el Bosquet de Fons. Sí, sí, molt bé, però són nostres. No, em penso que aneu errada, benvolguda Natàlia. Ja en teniu de fantasia, Ivan Vasilievich. I fa gaire temps que són vostres? Home, si fa gaire temps, del meu record sempre ho han estat. No, això sí que no, de cap manera. A veure, si consta un escritoré tot, benvolguda Natàlia. Bé, és veritat que els pradells van estar emprets anys enrere. Ara, de tothom és segur que són meus. La cosa és cara com l'aigua. No és que estàs tan bé. Sisplau, deixeu-me parlar. Seieu. L'àvia de la meva tia va deixar els pradells de franc i sense assenyalar termini als masovers de l'àvia del vostre pare. Perquè els masovers van fer una cuita de rajoles per l'aigua l'àvia de la meva tia. Em diria que els masovers es van acostumar a tenir els seus durant 40 anys seguits. Però en el moment de l'emancipació... No és que em conteu això. El meu avi i el meu besavi sabien i deien que dues terres arribaven fins a l'Ebre i la Cremada. Dit d'una altra manera, els preus de l'Ebre eren nostres. I jo són en casa. No tinc pas quin desig m'hi porteu. És ben desagradable. Us ensenyaré els papers, benvolguda Natàlia. Però no m'ho d'ensenyar res. No m'ho d'ensenyar res. La cosa és ben divertida. Aquesta terra és nostra des de fa prop de 300 anys i de cop ens fan saber que no ens pertany. Tenim unes coses, Ivan Vasilievich. De fet, tant se me'n donen els pradells, sabeu? Tot plegat no arriben a fer tres quarteres. I amb prou feines valen 400 rubles. Però la injustícia em revolta. Us demano disculpes, Natàlia Estefanova. Com he tingut l'honor de dir-vos, l'àvia de la meva tia va deixar els pradells al masovers del vostre avi, però en el moment de l'emancipació... No, l'àvia, la tia, els masovers, ja us he sentit, però no els entenc ni us vull entendre. Els pradells del bou són nostres i prou. Em penso que aneu errada, benvolguda Natàlia. Em penso que aneu errada. Els masovers van gaudir dels pradells del bou durant 40 anys seguits, però en el moment de l'emancipació els pradells del bou són meus. No és pas veritat, són nostres. Encara que estigueu una setmana provant de convèncer-me del contrari, encara que us poseu mitja dotzena de trajos roses com aquests, els pradells del bou són nostres, nostres. No comeixo res que no sigui meu, però que és meu, que no m'ho toqui. No necessito els pradells del bou, senyoreta. Si els defenso és per principi. Si els voleu, permeteu-me que us aclareu. Sóc jo qui els podria oferir! Són meus! Tot això és ben estrany, Ivan Vasilievich. Fins ara us hem tingut per un bon veí, per un amic. L'any passat, sense anar més lluny, us vam deixar la màquina de batre i nosaltres no vam poder fer fins al novembre. I ara vos, us porteu amb nosaltres com un lladregot! Oh! Oh, voleu regalar-me la meva pròpia terra? Perdó? Això no és portar-se com un bon veí, no? Sabeu com se'n diu d'això, no? Parlant clar. Desvergonyiment! Oh. Ah, sí, segons vos, senyoreta, jo sóc un usurpador. Com sí? No me n'he apropiat mai de les terres de les altres i no puc permetre que ningú me n'acusi. Aigua, sisplau. Els pradells de l'ou
Són meus! No és pas veritat, són nostres! Meus! És fals! Jo avui us trobaré el cas que faig de les vostres mentides. Enviaré els segadors als praders. Proveu de fer-ho! No permetré que toquin ni un bri d'herba! Ja ho veig! Senyoreta, els praders de bou són meus! Meus! Us prego que no creieu. A casa vostra us podeu esgargamallar tant com us plourà, però aquí a casa meva us demano que parleu com les persones educades. Senyoreta, si no fos per aquest paté que tinc els polsos, si no fos per les palpitacions que estic començant a notar, us parlaria d'una altra manera. Els praders del bou són meus! Meus! Els praders del bou són... meus! Oh! Meus! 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 Oh! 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 Què passa, fillets meus? Per què crideu com uns condemnats, si es pot saber? Papà, sisplau, explica aquest senyor a qui pertany a les perdents del bou. A nosaltres ho és! Pollastrem meu, els praders del bou són nostres, simplement. Benvolguda Estefan, Estefanovich. Expliqueu-me com és possible que els praders del bou siguin vostres. Sigueu vos almenys un home raonable. L'àvia de la meva tia, el Celsia, va deixar els praders del bou als masovers del vostre avi. Els masovers em van gaudir durant 40 anys seguits, però en el moment de l'emancipació... Permeteu-me, tresor meu, anem a pas. Vos us oblideu que els masovers no pagaven res a la nostra àvia i altres coses semblants, precisament perquè els praders del bou estaven aleshores en plet i etcètera, etcètera. Però avui dia, fins i tot els bossos saben que els praders del bou són nostres, que no heu vist el plànol amb tots els detalls i altres coses semblants. Us provaré que són meus. No m'ho provareu pas. I Colomet! I tant si ho provaré! Mareta meva, perquè crideu com si us escorxessin. Cridant, poca cosa provareu. No volem res del vostre, però tampoc volem abandonar res del nostre. Per què hem de fer-vos presents d'aquesta mena? Porteu-ne ben els ulls. Si hem arribat tan enllà i teniu la intenció de disputar amb els pradells, etcètera, etcètera, abans que vos, els regalarem masovers. No sé veure amb quin dret ho faríeu. Amb el dret que conferés la meva convicció que els pradells són nostres. Jove, tampoc estic acostumat que em parin aquest to. Jovencell, us dobla i prego que renou a mi sense nerviositats i altres coses semblants. Ah, ja veig el que passa. Vos em preneu per un tros d'imbècil i us burleu de mi. Dieu que la meva terra és vostra i encara preteneu que guardi la Sanfreda i us parli amb urbanitat. Vos no sou uns bons veïns, sou uns usurpadors. Què heu dit, Colomet? Papa, envia de seguida els segadors dels pregadors. Què heu dit, senyor? Aquesta terra és nostra, no us tindireu, sentiu? Això ja ho veurem, us provaré per justícia que són meus. Ah, magnífic! Per justícia, oi? Us podeu fer vostre al tribunal i altres coses semblants. Ho podeu fer. Us conec, Herberta. Heu vingut aquí amb un pretext per pledejar i etcètera, etcètera. Trapella! Tota la vostra família ha estat una buscarrons. Tota! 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 A la família dels Lomov, tots han estat bojos. Tots! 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 I tots! El vostre avi va perdre el seny de tant veure. I la vostra tieta, Anastàsia Mikhailovna, i no m'agrada citar noms, va fugir amb un arquitecte i altres coses semblants. I la vostra mare era vella. I no et pujo de costat. Ui, ara em retrobaré el cervell. A mig peus aigua. Oh!
la vostra tieta. I el vostre... Una xafardera, com n'hi ha poques. I el vostre pare era un jugador i un golafre. Si tant en feu viu. Ja no em sento l'acabar. Oh, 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 em va mullar. Deixa el meu barret. Oh, oh, oh. Em moro. Si no em veig. Quina baixesa. Oh. Quina indignitat! Ah. I vos mateix? On és la porta? Sou un que ha girat i un pispa! Sí, sí. Oh! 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 I no pugeu menys més els pares en aquesta casa! Adéu! Aneu per la justícia. Ja us veurem les cares. Ja us veurem les cares. Que vagi el dimoni, miserable. I després d'això? Creieu en els vostres rius? I un dèbit com aquest, amb una inconsciència sense precedents, i encara té la barra de venir a demanar. Demanar, eh? A demanar. A demanar què? No t'ha dit res? No t'ha dit res. A demanar la teva mà, poca vergonya. La meva mà? Sí. Però per què no m'ho he dit abans? Deixa-m'ho d'altre dia per fer la gran visita. A demanar-me a mi? Per casar-se amb mi? Feu-lo tornar! Però qui ha de tornar? Qui vols que sigui? Què ets ara? Què ets ara? Sóc una desgraciada! Em mataré, m'aniré a penjar! Senyor, com em martiritzen! Feu-lo tornar! Que torni! Que torni! De seguida, reina. No me la deixis més! Jo m'he casat! Baixa! Ves a buscar-lo molt! Ai, què fet? Ja ve! Ja ve de seguida! S'està refent una mica i altres coses semblants. Que torni, oncle! Fes-lo tornar! Ja ve, et dic! Quin horror ser l'oncle d'una noia casadora! Ens haurem de tallar el coll així. D'aquí cap avui, tot s'obre. Oh, oncle, que torni. L'heu insultat, l'heu escarnit, l'heu fet fora de casa com un gat grunyós. I has estat tu. Tu qui ho has fet? Que no, que han sigut els meus pares. No ploris més. Ja ve, ja ve, no ploris. Tampoc punt havíem segat el blat. Ah! Quina desgràcia. El meu panxut, el coneixeu? Sí. Buixeja. Quina llàstima. I de què li ve? No ho sé pas. Potser algun cavall l'ha trepitjat una pota o els altres Mossos l'han mossegat.
I no parlem del que vaig pagar per ella. 125 rubles al general. Oi, ja el va pagar car, ja, Ivan Vasilievich. Crec que vaig fer una molt bona compra. És un gos magnífic. El papà va comprar el nostre pelut per 85 rubles. El nostre pelut és molt millor que el vostre panxut. El vostre pelut, millor que el meu panxut. Millor, evidentment. El pelut és jo, això sí, no està format del tot. Però un gos, amb la seva estampa i el seu nas, no el trobaríeu ni a Can Sisot. Em penso, bé, com la Natàlia, que us oblideu de dir que el vostre pelut té la barra curta. És una tara gravíssima. La primera vegada que ho sento, la barra curta. Té la barra de sota més curta que l'altra. És una tara gravíssima per un gos de casa. Ah, sí? I l'heu pres la mida, les barres? I tant que li he pres la mida. Per anar empaitant una peça pot ser. Ara, per portar-la, no. Per començar, us diré que el nostre pelut té el pèl llarg. Després que és fill reconegut d'en Blat i la Selva. I pel que fa al vostre patent. Oh, sí, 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 no feu aquests visatges, que no és més que un patener, eh? Ningú en sabria definir la raça. I és vell i veig com un ase de gitano. Vell? Vell? No et canviaria ni per mitja dotzena els vostres peluts. I ara, en Panxut és un gos. Em sentiu? Un gos. I el pelut? Però si fa riure només de parlar-ne. Gossos com el vostre a puntades de peu. Per 26 rubles fora molt, però que molt ben pagat. El que veig, Ivan Vasilievich, esteu posseït pel dimoni de la contradicció. Primer us imagineu que els predics del bo són vostres. I ara, que el vostre penjut és millor que el nostre pelut. No m'agrada, no m'agrada gens que la gent digui el que no pensa. Perquè vos sabeu perfectament que el nostre pelut és 100 vegades millor que el vostre estòmic de penjut. Llavors, per què sosteniu el contrari? Em penso ben volgut de Natàlia que em preneu per un sec o per un ximple. I no sóc pas tant com us penseu. N'estic segur que vos sabeu que el vostre pelut té la barra curta. Per què no ho voleu reconèixer? Perquè no és veritat. Té la barra curta. És mentida! Ah! Per què crideu, senyoreta? Per què dieu aquestes vacinades? És revoltant. Disculpeu, no puc continuar amb aquesta discussió. Torno a tenir palpitacions. M'he adonat que els caçadors que més discuteixen són els més negats. Ah, senyoreta, calleu, sisplau. Se m'ha romput una tella. Ah, com? Se m'ha romput una tella. Calleu. Calleu. No callaré fins que no dieu, no accepteu, que el meu pelut és 100 vegades millor que el vostre panxut. 100 vegades pitjor i que rebenti el vostre... El vostre panxut no cal que rebenti perquè ja veu com està. Les palpitacions una altra vegada. Precisament, el vostre panxut té les seves qualitats. És de pura raça, té cames fermes, té bon nas, rodó de costats i etcètera, etcètera. Però si volem saber, té dos defectes capitals. És vell i fa baixada. Fa baixada. Vull dir que té les potes davanteres més curtes que les darreres. Però el que sabeu en quin teu i desenganyeu-vos una bèstia així no pot córrer. Anem als fets. Ui! Perdoneu les palpitacions.
Digneu-vos a recordar que en el camp de l'Alzina el meu panxut corria morro a morro amb el rastrejador del general i el vostre panxut es va quedar una vessant enrere. Diguem-ho tot, Colomet. Si s'havia quedat enrere és perquè el munter del conte li havia pegat un fort cop de fuet a l'anca. I amb raó. Tots els gossos empaitaven una guineu i el vostre es va quedar empaitant la cabra. Això és una insídia, senyor meu. Escolteu-me, reietó, jo sóc precisament viu de geni i us prego que deixem estar aquesta disputa. El que ens cal reconèixer és que cadascú està gelós del dos de l'altre. Sí, sí, precisament cadascú està gelós. Jo no. Vos sí, excel·lència. Per ventura esteu net de pecat, bon punt remarqueu que un gos és millor que el vostre, comenceu a dir penjaments dels boscos dels veïns i altres coses semblants. Veieu que jo en recordo de tot? I jo també me'n recordo. Ah, i de què ho recordeu? De... Oh! Oh! Els ponsos! Oh! Oh! La cama! Ah! Caic! Em desmanyo! Ah! Oh! Ah! Ai, les palpitacions! Més voldria que us peguéssiu a la cuina! No tan escarbats! Oh! Oh. Les palpitacions! És veritat! Quin caçador més lluit amb les vostres cèlebres palpitacions! Precisament el que us convé a vos és quedar-vos a caseta. I si encara aneu a caçar, és per poder discutir i mal parlar dels gossos dels veïns. Etcètera i etcètera. Començo a estar massa exaltat. Deixem-ho córrer, que no val la pena. Però, si voleu saber, vos no sou allò que se'n diu precisament un caçador. I vos el sou? Oh, el meu cor. Vos el sou, caçador? Només adeu de cacera per fer-vos veure pel general i per intrigar. Vos sou un xafarder. Què? Que sóc un xafarder? Calleu! Bon intrigant! Gràcula, trinxetaeta! Gata maula! Calla que et mataré un mal coset com si fossis un perdigot. Nyitis! Ah! I tothom sap? Tothom sap que la vostra llampana us apallissa. Oh, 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 ara sí, oh, oh, se m'ha trencat la teva, oh, els polsos, oh, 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 no puc més. I a tu què? Que la minyona et farà dreta com sa sabatilla. Oh, oh, ja no ho sento la cama, l'espatlla. Però és l'Espanya. Em sembla que em moro. Oh! Natàlia, vés-hi a buscar la vida en el noi tendre. Pantilletes! Ai, que em trobo malament. Em costa respirar. Oh. Nyiquis! Un caçador que sou vos. No sabeu ni pujar dalt del cavall. Era papà. Mira. Ha begut! Oh!
passat el personal de la guerra. Què ha fet? Què ha fet? Ja bo era baixa. Sou aquí? Què? Mireu. Oh. Aquí. Aquí! Caseu-vos i aneu al diable. Què? Caseu-vos i aneu al diable. Ella sent que ja les coses fan mal. Etcètera, etcètera. I deixeu-la tranquil. Apa. Ella consent! Apa, abraceu-vos i aneu al bot davant. Jo me'n recordo. El meu cor, la meva cama. Oh, sóc feliç, Natàlia Estefanova. Oh. Jo també sóc feliç. Seiem. Jo us beneeixo! I altres coses semblants. I etcètera, etcètera. Love me forever and let forever.
Gràcies.